Bona vesprada i sigueu benvinguts de nou a una nova edició de Radiotelevisió La Via. En aquesta edició comptem en un xicotet grup de fundadores i fundadors. No estan tots els que ens haguera agradat, però, com sabeu, per la pandèmia ens hem de reunir en xicotets grups. El tema d'avui és el naixement de la nostra falla. Volem que ens conten els nostres orígens. Així, els més joves de la falla i futurs fallers coneguen els inicis. I sense més dilacions, passe a presentar-vos els nostres fallers. Pepa Enguix, benvinguda. Bona vesprada. Lupe Aguayo, benvinguda. Bona vesprada. Àngel Bellver, benvingut. Bona vesprada. Paco Palomares, benvingut. Bona vesprada, reina. I Vicente Bercher, sigueu tots benvinguts. Bona vesprada. Anem a començar per Pepa Enguix, ma mare, i ara sabreu el motiu de per què comença per ella. Pepa, comença contant-nos l'inici, el minut zero. L'inici és que la finca on vivim estava acabada de fer. I ja n'hi havia uns quants veïns i van quedar de veure-nos perquè no ens coneixien tots i volien parlar de certes coses. Entonces vam baixar a la carnisseria, que és on més ample n'hi havia, vam fer un cafè i vam estar raonant de coses. I entre xarles i d'això va així. Este lloc, este passeig, este barri és molt bo per fer una falla. I van dir, sí que és de veres, perquè és molt ample i dona de sí. Doncs podíem fer una falla. I es van animar la gent i van dir, mira, a cada un que avise a persones que conega, anirem a la finca d'enfront i això, i a veïns, i que vagin venint i això. En el naixement de la falla, en aquests dies estava els de la finca que eren Víctor Peris, Josep Ortiz, Miquel Juan, Antonio Ábalos, Pepa Enguix, estava don José Jara i Celsa, estava Antonio Grau i estava Facundo Artigues també. Josep Jordà també, que va estar. Don José Jordà també. Que sou els que vivíeu ahir, al carrer Passeig Lepanto número 1. Molt bé. I Antonio Grau i el d'Ester també estava. L'home d'Ester, sí, Antonio. I ja no d'això. I van quedar que com ja no tenien lloc, això una reunió allí ja no podia ser, d'anar al bar Ferro. I entonces és quan comenceu, el que m'has contat moltes vegades, que els clients de la carnisseria i veïns del barri, i en el cas passeu un poc a la finca de Lupe i Vicente. El papà va parlar amb Ismael Planxa, van parlar de la farmàcia, van avisar a la finca de Vicente, Vicente va avisar a altres, i així vam anar avisant-nos uns a d'altres. I Lupe, què recordes d'aixòs dies? Perquè aniries a la carnisseria o potser van anar a casa o en el súper. Con ton pare, Antonio, era molt amic del meu home i els xiquets també anaven a escola junts i tot això. Doncs entonces, teniu que apuntar-se i tot això, que van començar a anar al bar Ferro i allí Rafael apuntava totes les persones i tot això. Jo vaig convoiar també el meu cunyat, que venia d'un Montfaller de València, i ell també el vaig apuntar, en Carnita, la dependenta que tenia jo, i a tots, la meva filla també, a totes les amiguetes del col·le, que continuen estant així totes. El teu cunyat va ser el primer abanderat. Sí, ell això ho mirava. Pare de l'Olín. El tio Ganxa ja va vindre després. No, poc després. El tio Ganxa a poc sopars venia. Sí. Després n'hi havia més persones que dirà Vicentín que estaven també... Vicentín, aquí recordes tu i què és el que recordes tu dels primers dies? Jo recordo com anem a comprar carn a casa, parlant d'això, sí, jo vull apuntar el xiquet, però jo de fallero no vull saber res. Jo aniré a apuntar el xiquet, aniré a sopar si fa falta, jo sí que vaig anar i vaig apuntar el xiquet al primer sopar, i ja no m'ho ha deixat en 40 anys. Imagina't. I allí el que esteu dient era que,
falta nomenar, bueno, anirem nomenant a la gent, ¿vale? Enrique Chafer i Pilar, Paco Peris, Claro, els que esteu així. És que, clar, de la tua finca que diu ta mare, a poc se'n van anar quasi tots. Sí, se'n van I anar. entonces entrarem pràcticament els de la meva finca, Sí, Àngel, sí. que és íntim amic meu, i de Lupe, pues, també se'n va vindre de Per acá, que hi havia cert, més lluny. Per certes converses de coses que ells no trobaven, ells volien una cosa I que no i la estan. gent que va eixir volia una altra i va n'hi haure molta Sí, gent que es va però- retirar. Però bueno, vau Per- continuar. Per circumstàncies. I tu, Sí. Vicent, per exemple, i ara continuarem amb vosaltres, les primeres tarees, les primeres feines que el manen fer, a part de, És que de convoyar... entonces, com eren pocs, la faena, Feia tot. igual en portàvem 2 que 3 al coll a cada un. Igual jo que els demés que estàvem, que Àngel, ton pare no perquè estava més lligat, però ton pare sempre teníem allí un refugi allí per tot. Allí, pues, al principi em vaig encarregar jo, que vaig parlar amb Lupe l'altre dia, de les bandes. No sabien les primeres bandes qui me les feia. I a última hora, parlant, pues, ho van trobar qui era. I era, venia una xica, s'apuntava, però anem a li fèiem a dona, una banda, quantes té? Tants, pum. Igual te la feia, el que deia Lupe, igual te la feia així de metro, que de metro i mig. I després també les quotes vaig començar jo, També. després jo va agarrar Don José, fi, després ja vam anar partint-m'ho. I entre tots aneu fent coses. Dos bandes faries molts viatges, perquè si cada vegada fes una... Sí, però a poc ja vam anar escalant. Així, en vez de portar tant volum de faena un, pues ja vam anar delegant, encara que Àngel i jo, que érem els més joves, érem relacions públiques, no? Ha parlat una miqueta també. Sí. Eren de tot, Feu de tot. perquè eren joves, teníem poderío entonces, Sí, i en fi, i corríem la seca i la meca. I bueno, i aquí, Àngel i Paco, ja primer parla un i després parla l'altre, ja algun moment donat teniu que triar, per exemple, el nom. En el tema del nom van eixir diversos noms, vau decidir què és el que va... Tu mateixa? Ahir jo me'n recordo que a la reunió estava jo i vam començar a dir falla ferrocarril, després falla Bergeret, que és la zona esta, perquè diem, està el Cambro, està el Portal, pues són la zona de Bergeret. L'Umbria, que era el carrer. L'Umbria, després també es va dir, i no recorde qui va dir, va dir, per si passava la via. I tots van dir, falla la via, oi, falla la via. Sí que li pega. Sí que li pega. I a raïs d'ahir vam decidir que fera falla la via. Falla la via. I després ja teniu més o menys el que tu estàs dient, que tots aneu fent. Ara hem parlat del nom i Àngel, a l'escut, què vau pensar? Clar, primer és el nom i després és l'escut una vegada tens el nom. Què vau fer? Pues l'escut, claro, com teníem la via, faltava el tren. I entonces, entre tots, vam decidir de fer el tren. Que fora un tren. Perquè la via, què faltava? Pues el tren. El pack perfecte. Era el pack el perfecte. tren perquè passara per la via. I allà Era el teníeu... motiu de tot el barri este, perquè si estava a l'estació. I entonces, per El això vam triar el tren. banderí es va encarregar Mari Amparo. Però Sí. Maria Amparo Oliver. Bueno, el dissenyàrem entre tots i Amparo Oliver, Maria Amparo Oliver era la que més... Que anaves tu a acompanyar-la, me'n recordo jo. Anem al I vam GMC. anar a València a comprar coses. Doncs bueno, I es va ara arreglar. anem a fer una pausa perquè vull que mireu un momentet ahir la càmera i després, ja que tenim l'escut, tenim el nom, tenim el primer, ara seguirem contant anècdotes, però mireu un moment a la càmera que vos tenim preparada una sorpresa. Sí.
quins records, no? Les imatges que heu vist, veritat? Quant de temps ha passat? Mitja vida. Doncs, bueno, ara anem a sentir, abans de passar a la festa, hi ha 3 coses, ràpidament. La primera acta, que ja està tot clar, nom i tot, la primera acta també va ser en el Bar Ferro o ja vau passar al casal? Al Bar Ferro. Al Bar Ferro. Va ser al Bar Ferro i ahir vau posar nom, membres... Jo el que me'n recorde és que a mi em va dir a Facundo Ortiz, Paco, que siga vocal. Jo vaig dir, això què collons és, mai Déu? Perquè jo sabia vocal el que era, perquè jo no tenia idea de falles ni de res. I al final em va dir, no, això és fallero. Dic, vale, així va bé. Sí, entonces al principi es deia vocal, però realment era un faller que no fora un títol de la comissió. I conteu-me el casal, que no és este, que és el primer, conteu-me els inicis del casal, el que vau tindre que fer i tot. Pues l'inici del casal és que busquem un lloc i entonces, com estava Enrique Chaffer, diu, per què no agarrem ahí el costat que és de la meva germana o de la germana i muntem el casal allí. I allò estava, pues, ja t'imagines, un almacén. I entonces nosaltres vam entrar allí, vam fer la barra, vam fer l'altillo dalt per poder deixar les coses i el piso estava pràcticament de posla. El vam empissar i el vam adescentar un poc. I d'allí va néixer pràcticament la falla. Per cert, el piso me'l va donar el de màrmol compact i me'l va posar Fernando, que en glòria estiga, Fernando Vidal. I ajudàvem tots. I me'l polirem nosaltres, que si anem a fer-ho més llarg, a la polimenta vam patir prou. I mira si era xocotet, que sols hi havia una taula allargada ja. Una taula sola, hi havia una taula allargada. I que fer l'altillo. En aquella època, el que estàvem comentant l'altre dia, eren les mans vostres, conforme poguéreu, i les empreses que donaven màrmol, antes les falles, igual que les arreplegats. És que com teníem obrers, teníem fontaners, teníem llumeros, teníem de tot, avui vaig jo demà... La mà d'obra era barata, faltava l'obra. Ajudava el que fora, i a demanar a on fora. Tot el que quan vam començar, tot era donar. Demanar si querem. Les falles antes eren així. A l'entrada hi havia un quadre molt gran que el va pintar Pilar, si no mal recordo. No era Pilar. Sí. Qui el va pintar? El quadre gran... Un quadre molt gran que n'hi havia... Pilar el va dissenyar. Pilar el va dissenyar. I 2 alumnes que tenia ella, que un era... Però quin quadre? Això estic confusa. El del tren? No, quan entrava era a mà dreta. Quan entraves hi havia un quadre que era una pintat a la paret. Escena costumbrista immens. I el van fer en l'escola de pintura de Pilar Visquer. I un d'ells era Carlos, el de la Falla la Dula. En diversos alumnes van pintar el quadre i l'escola de pintura de Pilar Visquer que el va donar a la Falla. I ara només entraves a la dreta. A la dreta. Però con tot esa paret... Era gran. Era una escena costumbrista. Estava fet sobre el puesto. I entonces ja es col·loqueu en el casal i a partir d'ahí tindríeu que preparar presentació... A partir d'ahí ja vam començar, com no sabíem, ja vam buscar para contratar a un artista faller. I entonces... Vicent, permís de Vicent, son tío, ens va buscar l'artista faller. I en el Bar Ferro, que normalment feien les reunions, doncs allí ja vam parlar, vam contratar a l'artista i d'ahir ja vam moure. Ja vam dir, ja som falla, ja tenim l'artista faller, ja som una falla. I dir ja tots... Per cert, no me la va acabar. No me la va acabar. Això és fàcil, això ens va passar molt ràpid. El primer any ja ens va passar, no la vam acabar. Vam pagar la novata. Els novatos me la van pegar. I llibret? El llibret? El llibret jo. Conta-mos. Però el llibret, pues, Ismael Planxa, estava jo treballant i ens va dir, Paco, anem a on? Diu, anem a... Castellar, es diu Castellar? Castellar. Diu, a Castellar, dic, a Castellar a què? Diu, anem on? I jo, pues anem on. Ell era el jefe, anem on. I vam anar a Castellar, Maria Amparo, Ismael, jo i el meu company el Pepito. Que me'n recordo. I vam anar allí, parlar-me'n... Era Giner o Ginés? Antoni Ginés. Ginés. Parlar-me'n allí en ell i ell va... promoure per fer-nos el llibret. Sí, era poeta i escritor, com vosaltres era el primer any, vau anar a buscar una persona que vol fer-ho. I després l'home ens va convidar a dinar i quan vam acabar per a casa. Això més el que va fer el tu
el meu discurs. El teu discurs. Lupe, i tu que sempre t'ha agradat organitzar i has organitzat 1000 coses, es va fer proclamació, demanar de les falleres, algo antes de la presentació es va fer en el casal i van proclamar padrina de la falla a Amparo Escrihuela, la dona de Vicentín. És la padrina oficial de la falla. I la infantil era la filla de Paco i Carmen. Sí, era Mari Carmen. Mari Carmen Sánchez. De la infantil. La meva germana està en la banda de cornetes i tambors, que era la padrina ella. La padrina de la banda. Sí. I ahir les vau demanar, vau fer padrina... No, era la banda, i tot a retratar, i està la meva germana. En el casal, degueren fer, perquè van tallar una llista i tot. Va ser la inauguració, com si digueres, del casal, va vindre el retor i tot. Això va ser així que tinc jo les fotos. Això va ser ahir al casal. Bueno, allí també estaria una. Eixa crec que no tinc jo cada foto. Primer es va fer allà. Sí, primer allà. La primera va fer allà. Jo recordo que la primera eixida oficial com a falla va ser en festes del poble, que anàrem a la gruta. Vam anar a la gruta, a l'Urde. Entonces nosaltres, els xiquets, Xocotet, la meva, Laura, Vicente i tots anaven disfressats de llauraorets. Si tenien d'orange i algo... El meu Álvaro va xafar tots els camals. Tenien d'orange. És la primera eixida que tenim com a falla. Que entonces les falles anaven a la Mare de Déu. Sí. Van estar molts anys anant. Que era setembre i és quan la falla és el primer passar carrer Lligat. Era els dijous de festes del poble. I venien de passar calle per ahir i eren 20 o 30. Eren molt poquius. Eren 80. Bueno, jo vaig llegir i passar el primer llibret n'hi havia prou. El llibret, consta en el llibret unes 80 persones, però clar, en setembre en seríeu menys. I des de setembre a la presentació deguereu d'anar aportant més gent. Vam començar i teníem els xiquets de nosaltres sols. M'ho oblidat també que el barista era Paella. Ximo Talents, sí, perdó. Alias Paella, que morria molt en ell. L'encarregat del bar, sí. És que tampoc nosaltres, quan vam començar, tampoc pensem que la falla... L'evolució de la falla va començar perquè en 7 o 8 els primers 10 anys allò va ser molt... Jo crec que el moviment que fèrem nosaltres al obrir el casal Patolomón, que totes les falles no l'obrien, jo crec que això va ser l'èxit més gran per aquesta falla, crec jo, vaja, al meu punt de vista. Perquè si venia Tokiski, com si fos un fallero més, i en fi, tenia les portes obertes per tot. Jo crec que això va ser un gran èxit de la falla. En lloc de ser com una falla de València o altres falles, que si no eres faller... El casal és privat. És privat, així vau obrir el que tu dius, portes obertes... Portes obertes per tot el món. I si fa falta el convide a un Ricardet, que en aquella època era el Ricardet... Va vindre molta joventut, molt marxoseta... Ui, barbaritats. I això va fer que la falla anara amunt. Sí, en dijous... N'hi havia prou xics i ahir anava pujant la cosa. En dijous feu bones festes l'altre dia. Tots els que entonces eren molt joves. Van començar en copis, fent festes i desfiles en copis. I el primer any que anàrem allà, lo de Mamen, que anàrem allà al tennis, com si fos un tipus de proclamació, allí m'ho van passar tots... Però Mamen ja va ser molt més abans. Mamen no, Mami. Mavi, la de Andrada. Mavi. Això és que entonces no... Però allí m'ho van passar, escolta, jo això ho recordo molt. Què passava? Que com no sabies, primer vam fer la presentació. O sigui que primer vam fer la presentació perquè no sabíem, així no feien les altres falles, no feien proclamació ni ningú sabia res de tot això. El tio de la sala bombollaora va vindre. Vam fer la presentació, com no n'hi havia prou falleres majors, les més infantils, que eren més altetes... Sí, les passàrem a majors. Les passàrem a majors. Les passàrem a majors. De majors em pensa que n'hi havia 4 o 5. No n'hi hauríem més. No n'hi hauríem més, no? De majors. Entonces, les més altetes d'infantils les passàrem. Ho farem en un dia. Si els fundadors teniu els fills menuts,
Claro, el que més abundava eren xiquets. Si tu menors. buscaves a un amic teu, portava els seus fills. Tu a un amic teu, portaves els seus fills. Al Però final tots érem xocotets. pequeños. No, menuts. però, per Entonces- exemple, Núria i Maria José ja eren més boniquetes. Sí, Sí, però... Maria José, la filla... Sí, però no tenia l'edat suficient per No. ser Ja no falleres. tenia La l'edat. filla de Peris també, com eren més altetes, pues totes... I entonces vam omplir per lo menos 14 o 15 més majoretes i tots els Ja. xiquets per baix. I la presentació es feia entre setmana i de matí, un dimarts, no? No, era per la nit. No. Era per la Per la nit. nit, ho fem per la nit? Per la nit, sempre s'ha fet... Sempre la fem per la nit. No ho fer... Pues a mi em sona que ho vam fer una volta de matí, no? No. Mai? Va ser, no, sí, va ser un diumenge. Jo crec El que que ho sí, feia pel matí era el portal, perquè jo de ma casa, allà, No. del tot Anem a veure si molt aclarim, que això Àngel i jo sí que ho sabem, perquè som els que estem allí. En dilluns anàvem totes les tres falles i muntàvem l'entarimat dalt de l'escenari del Capitolio, entre les tres falles. Entonces, la falla que li tocava el dimarts, ja es quedava tota la nit, ens endemà tot el matí i muntava el decorat o el que muntava ell. No? I entonces feia la presentació i el que li tocava en dimecres, quan s'esperava que acabara la falla de desmuntar per la nit, a les 12 o a la 1 de la nit, ja es comencem a muntar nosaltres el decorat de nosaltres. I ens endemà tot el matí i tot a l'esprà. I per la nit feien la presentació infantil i major tot junt. Tot en una. I així vam estar els primers anys, fins que vam plegar que la falla ja va agarrar auge, Però- ja van tindre que fer Dos presentacions. infantil Va ser i l'any major. després de mi, l'any És que 1988. Fem desprar la infantil el mateix dia i per la nit... N'hi ha una cosa, Àngel, que també molts no ho saben, que entonces la pantalla del Capitolio veníem de València a desmuntar-la, desmuntar-la. per això fèiem les presentacions màxim fins el dimecres. Perquè ell, el tio Pastor muntava i feia cine el dijous, divendres, dissabte i diumenge. Efectivament. Per això ens obligava a fer amb nosaltres, i entonces nosaltres allí anàvem pues, a les 3, les 4 del matí a treballar, perquè anàvem d'esperar. Pues bueno, així n'hi ha per escriure molt. Ah, sí? I necessitaria... 10 tomos. Necessitaria, però enguany, a banda d'esta edició de Radio Televisió La Via, anem a escriure tot el que ens ha faltat per a que avui vos ha quedat, que no ho puc contar, degut a que les xarxes socials els vídeos no poden ser molt llargs, però això quedarà un any, en algun lloc quedarà plasmat. Així que... És que per el que estem parlant de la presentació i després, i si hem d'entrar en la programació després. Programació no era el sopar. Vam anar pràcticament els que més treballàvem, els pares de la fallera major, de la infantil, vam anar tots, vam anar al tennis, vam sopar. I després, a l'any següent, tornàvem a anar al tennis, ja érem una miqueta més, però també sopàrem i prou. No n'hi havia demanar ni programació, no fèiem res. I el tercer any és quan ja vam fer sopars de programació. Ja va haver... Ja porteu un rodatge. La fallera, ja vam començar a dir, ja no hem parat. Pues bueno... Ahir ja van començar la pista al nano, no? Del tenis vam passar a la pista al nano. Pues jo el que m'està dient, cansant mal perquè tenim que acabar, perquè ja ens han quedat amb les ganes de més. La gent que mos escolta es queda... Sí que mos han quedat ganes de més perquè... Pues sí, perquè mos ha fet recordar coses que jo... Podríem contar alguna més del dia de cremar. Tornarem un altre dia, si voleu, vos emplaço un altre dia i tornem a quedar. I per avui vaig a despedir-vos i perquè estic recordant i vos veig molt a gust. Gràcies. És que m'ho han passat molt bé. Vosaltres sou uns dels fallers i falleres, fundadors i fundadores. Gràcies a aquestes idees que vau tindre, podem disfrutar de la Fallera Via, esteu treballant en tot el que podeu i hem arribat a fer 40 anys, a fer la falla que som ara, gràcies a vosaltres. I els que esteu mirant-vos, esperem que vos hagi agradat. Segur que s'ha quedat amb les ganes de més. Pronte, una nova edició. Si vos ha agradat, recordeu donar-li el like i, per què no, compartir. Moltes gràcies i bona vesprada. Vale. Hola.